Bon dia humanitat, bon dia Catalunya i països colindants. Endavant el programa, endavant l'home nou, que són les 9 i 9 gairebé. Però tot va bé, tranquils, que tot va bé. Preparats, ready. I ara és un home nou, que s'ha aixecat amb força, és un home nou. Bravo, bravo. Sí, senyor, així es comença un programa amb una subscripció de l'Amon Imaginari, exemple a seguir, que porta 32 mesos subscrivint-se. Això és un exemple de vida. Això és una seguidora. Això és una subscriptora. Mare meva. A veure si apreneu els altres. Vinga, doncs anem a fer el programa. Anem a fer el peripé de cada dia. 32 mesos. Ja hem durat més que la majoria de les meves nòvies. A veure. Jo també he fet una subscripció imaginària. Bon dia, Víctor, de Nostàlgies Pops. I ara, musiqueta i endavant. La musiqueta es prepara, es carrega. Avui em sento nostàlgic, pop. Really blown away by this. Avui em sento nostàlgic pop i vull escoltar la mateixa bossa nova de clàssica, la de quan vam començar tu, la primera bossa nova, aquesta, la clàssica. La bossa nova de tota la vida, la que comença amb aquelles trompetes que fan així. Cantona i sexual. No, això no. Va, prou. Avui vinc amb un outfit que és un mix entre elegant i atrevit. És una barreja entre muntanyenc i a la vegada home de ciutat sofisticada. Bueno, més aviat és un outfit del rotllo el pagès quan ha de baixar la ciutat. És el vestit que porto avui. Avui és el rotllo. El pagès diu, avui és dia de mudar. Vinga, posa't l'americana i la boina i cap avall. Per què? Perquè cada dia he de tenir un outfit que representi alguna professió catalana. Bueno, això ja estic desvariejant, però bé. Però oi que sí, que tinc aquest outfit, rotllo pagès que va baixar al poble? Vinga, seguim. Comencem amb la cosa com ha de ser, no? Amb les tradicions nostrades. El santoral. Avui és dia 15 de novembre de l'any 2024, si no vivim enganyats. És la setmana 46, el dia 320 de l'any. El sol ha sortit a les 7:40 i se'n va a les 17:31. Aquesta nit tenim lluna plena. És Sant Albert el Gran, que va morir el 1280, ara fa una mica, bisbe de Ratisbona i doctor de l'Església, dominicà. Patró dels naturalistes, els que van amb boles pels puestos. També Sant Eugeni, bisbe de Toledo, i Sant Leopold, això va ser el segle XII. Perdó, sí, XII. Noble patró d'Àustria. Bravo! El refrany popular ens diu, novembre humit, any de profit. Molt bé! Ja està. Ja està, ja he pujat el volum, que tenia el volum baix. L'Enri Bautista m'escolta bé perquè té millor oïda que vosaltres, però ja està. endavant. A més, tenia el micròfon com torçat, la part per on agafa l'àudio, estava enfocant-me més aviat cap a la tita freda.
Naturalista és el que estudia la natura, l'altre és naturista. Ah, però l'humor, amic, on queda l'humor? L'important és l'humor, amic, no la rigorositat. Si no, digueu-li a Elon Musk. L'important és l'humor, l'important són els riures. La rigorositat, per què? Va. Este chico que tenemos por aquí es Ricardo, viene de Madrid. Què és aquesta veu? D'on ve aquesta veu? Ah, és un anunci que se m'ha ficat enmig de la bossa nova. Que traïdores. Que traïdors que són. Vinga, ja està, ja ho he arreglat. Tranquils. Tranquilis. Va, per on anàvem? Avui us explicaré una anècdota. Ahir vaig anar a tirar les escombraries i a vegades em passa que vaig a llançar escombraries i en lloc de lliurar-me d'escombraries, acabo tornant a casa amb més escombraries. En aquest cas d'ahir hi havia aquest ésser a sobre del contenidor, com si algú l'hagués deixat en plan, recolliu-me, no? Per si algun nen el vol o alguna cosa així, l'havien deixat allà. Es diu Blinky Queen, que com ho sé? Perquè li vaig apretar la panxeta i parla. Blinky Queen. Mireu quins ulls, és que clar, no podia deixar-lo allà, el Blinky Queen. Dic, pobre Blinky Queen, algú l'ha abandonat. A veure si diu alguna cosa. Blinky Queen. Diu-la, si això de que està maleït. Ja m'ho deia la meva exnòvia argentina, va dir que això estava maleït segur. Blinky Queen, ayúdame, Blinky. És fantàstic. Blinky Queen. Blinky Queen. A mi em fa gràcia. Blinky Queen. Blinky Queen. Sí, sí, digues que sí. Bueno, en fi. La vaig netejar, sí. Bueno, va. Ja està, Blinky Queen. Blinky Queen. Blinky Queen. Ja està. A dormir, Blinky Queen. Continuem. No sé què em faré, no sé què em faré, però em va semblar que podia ser part d'una obra d'art. Sí, la quasi paternitat m'ha estovat el cor. M'ha semblat que podia ser com... És que sembla com... Sembla el nostre senyor. Jo vaig veure Jesucrist aquí. Vaig veure com el nen Jesús. Un nen Jesús de cyberpunk. Jo estava pensant, si tingués una moreneta cyberpunk de tamany gegant, li posaria aquest bebè als braços, perquè és xulíssim. No sé, m'agrada com a part d'una obra d'art, saps? Hi ha un art, que no sé com es diu, que és com un art fet de coses de Diògenes, que amb restes de coses trencades, ninots, etc., construeixen unes escultures que flipes, no? I m'encanta aquell art, passa que no m'hi he dedicat mai, no m'hi he posat, però és que és una autèntica meravella, la veritat. Un dia hi havia una exposició d'això a les Arenes de Barcelona i em van flipar aquelles escultures. Però sí, efectivament, no m'hi caben les coses, però de moment aquest bitxo l'he adoptat i li trobaré algú que el vulgui adoptar, a veure si... Bé, vaig a menjar-me aquesta moneda de xocolata, que la tinc des del Nadal passat, a veure si no em passa res, espero que no em mori. Què dieu, cara o creu? Op! Cara me la menjo ara. Creu me la menjo després. Ha sortit el número 1. És que no té cara ni creu, perquè és un euro. En una part hi ha un 1 i a l'altra hi ha una E. Aleshores no sé quina és la cara i quina és la creu. Posa la Wallapop. Bon dia, a se le pelo. Bueno, me la menjo, la pelo, ja que és a la se le pelo, la pelo. El número us la creu, ja. Ja ho sé, però em faig el despistat. A se le pelo, a se le pele, a se le pele, le pele, tu le pele, le pele, in longa, la pelia, anda, pili, pipi. A se le pele, le pele. Busca-li una família. Ja me l'he menjat. No està malament, encara està bona, eh? Perquè porta un any, però un any a la nevera. I ara us recordo les xarxes socials, que són geofible a tot arreu. Geofible, com aquí.
El Twitch, Jau Fible. El TikTok, Jau Fible. El YouTube, Jau Fible. I l'Instagram, Jau Fible. Aquest és en Jau Fible en català. Totes les coses que faig en català les trobareu amb aquest nom. Bon dia al Guillem Will. Cara, me la menjo, senyora. Creu, me la menjo en breu. Senyora? Senyora, me la menjo? Me la menja, senyora, sisplau? Te'n recordes quan la Paulina et va comprar aquest pop? Sí, sí, me'n recordo. Aquest pop va ser de la Paulina, sí. Aquí encara hi és. Va sortir en directe, això, de la Paulina comprant-me el pop? Una enquesta. Què preferiu? L'humor facilongo, la rigorositat, destrossar els enemics, les nines diabòliques o els outfits runecs? Això són les coses del meu programa que prefereix la gent. Quins enemics destrosso jo? No sé què votar d'aquí, eh? Jo no voto. Va, els horòscops. Ja toquen els horòscops, no? Avui els he preparat amb temps. Avui els he preparat amb temps. No us preocupeu. Aquí els tinc ja preparats amb temps. Començarem per... Un momentet, que la pàgina no. Ara. Àries. Àries diu... Avui t'aixecaràs amb l'energia d'un coet, però recorda que no cal fer-ho tot en 5 minuts. Pren-te una pausa, que no estem en una cursa. Taure, tens les idees clares, però la resta sembla que no. Demà, paciència amb els despistats. Potser només necessiten un bon cafè o dos. Bessons, avui els somriures van de regal. La gent et trobarà encantador o encantadora, tot i que en el fons saps que tens un pla secret, ni que sigui per acabar el dia menjant-te una pizza. No té molt de sentit, aquest. Cranc, demà les emocions... O sigui, avui les emocions estaran a flor de pell, però res que una bona música no pugui alleujar, tria la teva banda sonora i deixa't portar. Cranc, aquest ja l'he dit. Lleó, ets el centre d'atenció, com sempre, però deixa que algú altre et faci un paper protagonista. Et sorprendràs de com n'és de refrescant. Val, Verge, tens ganes de posar ordre, però no et caldrà. La vida mateixa t'organitzarà la jornada, tu només gaudeix-la. Balança. El teu bon gust et salvarà d'un desastre estilístic. Si algú et demana consell de moda, estigues preparat per brillar. Jo us aconsello sobre la moda tot el que vulgueu. Escorpí. Misteriós com sempre, tindràs un encert en una conversa profunda, però recorda, no cal que tothom sàpiga totes les teves intimitats. Sagitari. Prepara't per una aventura inesperada, un lloc nou, una idea boja. Avui tot pot passar, així que disposa't a dir que sí. Capricorn, les petites coses et portaran satisfacció, no cal fer plans, gaudeix del que tens a l'abast i veuràs com tot és més simple. Aquari, et toca fer alguna cosa diferent, ni que sigui per canviar la rutina. Si sempre agafes el mateix cafè, demà tria un gust nou. Avui tria un gust nou. Peixos. Somriuràs davant els petits reptes, la teva tranquil·litat serà l'enveja de tots, així que comparteix una mica aquesta pau amb qui et rodeja. I això és tot. Una altra anècdota que tinc d'ahir, interessant, ja veureu que aquesta us agradarà. Una anècdota. Vinga, va, que us explico l'anècdota. La setmana passada vaig quedar amb una amiga peruana. És igual que sigui peruana, no? La nacionalitat no cal dir-la, excepte si són delictes. Aleshores sí. No, és broma. Vaig quedar amb una amiga. Amb aquesta amiga vam anar a menjar un restaurant peruà, perquè ella és peruana. Veus com sí que té una mica a veure? I després ens en vam anar més tard a la discoteca Màgic, que és una discoteca com una mica de viejunos, que posen música rock o música... Sí, música rock dels anys 60, 70, 80... Bueno, de totes les èpoques del rock. I bé, estàvem allà fent la ballaruga i em diu... Saps què? Ja he vist el que et falla. Ja sé per què les coses no et van tan bé com volies. I jo dic, digues-me, filla meva, il·lumina'm. I em va dir, veig que no tens els xakras ben equilibrats. I jo dic, hòstia, que no tinc els xakras ben equilibrats. I bueno, ella va dir que ja ella em podia ajudar amb això, però
encara no vam acabar de concretar com. I aleshores, a mi això dels xacres se'm va quedar al cap. I els xacres, tot el dia els xacres, ai, que els xacres no els tinc bé, que per això no triomfo, ai, els xacres. I ahir, justament, vaig haver d'enviar un paquet de Wallapop, que era de la companyia GLS, que la botiga més propera, el lloc més proper, el punt d'enviament més proper on s'havia d'enviar, era a la Rambla Brasil. I arribo al lloc i és una botiga esotèrica. Dic, hòstia, amb una botiga esotèrica he d'enviar jo el paquet de GLS? Doncs sí, sí, es veu que sí. Això sí, una botiga esotèrica realment molt maca, impressionantment decorada. O sigui, amb estil, que normalment les botigues esotèriques són horteres que del cagar. Doncs aquesta estava decorada amb exquisit gust. Semblava una casa de bruixes, però amb classe, tu. Una casa de bruixots, però bruixots de l'alta societat, per dir-ho així. I el noi que atenia era molt simpàtic, molt amable, i li vaig dir... Molt, molt agradable, noi, sí, sí. I li vaig dir, escolta, una amiga m'ha dit... Bueno, m'ha parlat dels xacres i tot això, i m'agradaria saber... Vosaltres sabeu alguna cosa d'aquest tema? I em diu... Sí, sí, nosaltres mateixos en fem d'això de no sé com li diuen, desintoxicació de no sé, no crec que li diguin així, neteja de xacres, no? I dic, ah, molt bé, i dic, i com funciona? Diu, mira, doncs són tres sessions, ah, val, tres sessions. I dic, i quan val, no?, que és lo important, quan va? I em diu, 70 euros la sessió. I diu, i jo dic, ah, val, i en quant de temps les puc fer? Perquè dic, igual, si són 70 euros la sessió i les faig en 3 mesos, dic, mira, encara tirarem. Em diu, no, s'han de fer seguides. És important que es facin seguides. És a dir, un dia, un altre dia i un altre dia. Total, 210 euros per netejar-te els xacres. I dic, bueno, els xacres no sé si me'ls netejaran, però el que és el compte corrent, el compte bancari, la cartera sí que me la netegen. En fi, i a més per una cosa que no saps, no tens coneixement, com carai demostres si te'ls han netejat bé o no? Perquè qui veu els xacres? Qui els veu, els xacres? La gent normal no els veiem, els xacres. Però bé, fins aquí l'anècdota, que espero que us ajudi a passar el dia més feliços. I tot això no m'heu fotut ni cas mentre us ho explicava i heu estat xerrant de no se sap què. La Mononoke diu, aquesta peruana no serà la que et volia encolomar un nen? No, aquella noia, aquella era equatoriana. No, no confonguem, sisplau. Aquesta és amiga, només. Jau, sempre quedes amb llatinoamericans, mai amb llatinoamericans. Ah, que sempre quedo amb noies llatinoamericanes i no mai amb llatinoamericans. No sempre quedo amb llatinoamericanes, tot i que també vaig sortir amb una paraguaia la setmana passada. Sortir amistosament. Sempre l'amistat és la bandera. No confongueu, sisplau. No penseu que sóc aquí un viva la verge, visca la verge. No, són amistats que tinc, però tinc amistats de tot arreu, perquè sóc una persona oberta, no només oberta de ment, oberta de... Sí, de ment, bàsicament. De res més, no m'obro. Compte amb Wallapop, que ara Hisenda mira els que fan més de 13 vendes a l'any i bueno, jo això no és el meu Wallapop, el que faig servir. O sigui, no és el meu Wallapop. En aquest cas no era el meu Wallapop. Bon dia, en Cal Calton. Bon dia. És el primer cop que entra en Cal Canton. En Cal Canton, Cal Canton diu... Quina hora és, per cert? Ah... Eixos no eren els Yankees que feien bajanades a la MTV, els Jack Russ? Sí, això era per la broma dels xacres. Ah, val, molt bona, molt bona. No, bueno, més o menys s'assembla una mica. En Levis 99 també ha entrat. Em diuen que això dels xacres és un timo, no ho sabem. Jo estic oberta que no ho sigui. Un tema tècnic s'ha de fer seguit. El Levis em convida a netejar, a recollir olives. I que ja veuràs quina neteja de xacres. Bueno, si anem al Club Paraíso, sí. Més coses. A 50 euros el jornal i a sobre et paguen. Com? 50 euros has de pagar tu per treballar? El doctor Slum me'ls neteja per 150. La noia peruana em netejaria els xacres gratis? No ho tinc molt clar. Li preguntaré.
Li preguntaré. Jaume, les latines busquen l'amor de Tubisa. No és veritat. No és veritat perquè tinc moltes amigues llatines i no són així. No és veritat. De fet, al contrari. Al contrari. Moltes són generoses, obertes, obertes en un sentit emocional i no són pas, com diuen, és tot és racisme. Aquesta mena de pensament és racisme. Vigila que en comptes de xacres no et netegin el forat del cul, que això se li diu blanquejament anal. El Timo és pagar tants diners per això. Et paguen 50 euros per recollir... per recollir olives. M'agradaria més recollir bolets. Però no en sé. Per això has de fer ioga, meditació o que et facin reiki. El reiki també, vaja, és un altre timo. Home, racisme tampoc. Simplement és un estereotip. És un estereotip racista. Estereotip racista. Les romanes del paraíso també són obertes. Hombre, per favor. Les romanes també són molt simpàtiques. N'he conegut alguna i, de veritat, gent meravellosa. Home, no ho sé. És que jo no sé en què consisteix la neteja de xacres. Si a més de netejar-me els xacres em fan un massatge cada dia, per exemple, jo què sé, dius, mira, et netejo els xacres i et faig un massatge que et deixo nou. Dius, bueno, 210 euros no és car. Però si pagues 210 euros i et fan fru, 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 chi, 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 pring, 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 ja està, està limpio, està limpio, se puede ir a casa. Aleshores sí, dius, bueno, igual és car. Dir que els catalans són uns agarraus i uns rates és un estereotip i no és racisme. Per mi és racisme, també. Que els alemanys són capquadrats és un estereotip, no és racisme. És racisme, també. Bueno, és real, en el cas dels alemanys. Mon imaginari em pregunta si he explorat les noies asiàtiques o tiro més cap a Llatinoamèrica. Què vol dir que si he explorat? Quina manera de parlar és aquesta d'éssers humans amb sentiments? Què vol dir si he explorat les noies asiàtiques? He tingut amigues asiàtiques, sí. De fet, tinc ara una amiga xinesa amb qui... Bueno, anem a veure coses de Barcelona i no hi ha cap intenció de no hi ha cap intenció de ligoteo. És només amistat. I la Paulina no era asiàtica, la Paulina era mexicana. És mexicana. I de tota manera, jo he conegut a noies de totes les nacionalitats, no només de Llatinoamèrica. En realitat, si m'hi poso a pensar ben bé, he sortit amb noies catalanes, de diferents llocs d'Espanya, madrilenyes, alguna sevillana, potser, em sembla que també. Una noia xilena. També vaig sortir amb una noia de Colòmbia. Una noia, bueno, breument, però sí. Bueno, de Colòmbia potser més d'una, sí. Ara que hi penso, sí. Amb alguna noia catalana portorriquenya. Me'n recordo, amb una de Valladolid. També vaig sortir amb una noia madrilenya de París. Parisina, francesa. Era francesa, madrilenya. Vaig sortir amb una argentina, també. El que menys potser catalanes, oi? No, però catalanes també. Vaig tenir un breu romanç, ara me'n recordo, que no me'n recordava, amb una filipina. Filipina mulata era. Era una barreja entre filipina i la seva mare era negra. No me'n recordava d'ella, ara m'ha vingut al cap aquesta noia. Va ser una cosa molt, en fi, molt peculiar. Ella venia a Barcelona per estudis, i simplement cada dia tenia... L'empresa li pagava un hotel i quedàvem cada dia en un hotel diferent, tu. Va ser divertit anar visitant tants hotels. Després vaig sortir amb una gallega. També vaig sortir amb una... Bueno, mexicana, més d'una, em sembla, sí. Més d'una, segur. Després amb una húngara. És veritat que vaig sortir amb una húngara. No me'n recordava. Que maca aquella noia que em va fer un superporc de peluix.
Quina llàstima, perquè no vam acabar molt bé. Amb una italiana, també, em calla molt bé aquesta noia italiana. Em calla molt bé, però no ens portàvem bé, ens discutíem molt, però a la vegada era molt divertida. També me'n recordo d'una noia de Saragossa. Me'n recordo d'una noia de New York. Em sembla que es deia Christine, no? Hòstia, sí, no me'n recordava d'aquesta, de la Christine. Ens vam conèixer per alguna app d'aquestes de lligar. No me'n recordo. De Nova York era, eh? També me'n recordo d'una noia de Polònia. De Polònia, però de veritat, de Polònia. No, no, no era una polaca catalana. De Polònia. Una veneçolana, o més d'una veneçolana. Jo diria que una com a mínim. De Perú, també. De què més? De Viena. Una noia de Viena, me'n recordo de que era austríaca, tu, em sembla. Sí, austríaca. Clar, de Viena és Àustria, no? De Viena, aquesta noia, oi, quina meravella aquesta noia, era molt simpàtica. Anàvem a ballar tangos. Bueno, jo no sabia ballar, jo veia com ella ballava tangos amb altres, però després el que s'anava a casa amb ella era jo. Jo l'acompanyava a ballar tangos, em quedava mirant com ballava tangos amb els altres i després, bueno, venia cap a mi i ens anàvem. Era una mica raro, però bé, a mi em feia molta ràbia. I res, i més penya, però ja crec que si anem per nacionalitats, bueno, de Vilanova i la Geltrú, també, de Masnou, de, jo què sé, ja potser deixem-ho ja, no? De Brasil, me deixava Brasil, que també Brasil. Però bueno, això només us ho dic perquè, no per presumir, sinó perquè m'heu acusat de que només quedo amb gent de Llatinoamèrica, i no és veritat, val? Ha quedat clar. De Banyoles no, però sí que em vaig enamorar d'una banyolina. Em vaig enamorar d'una banyolina quan era petit, adolescent, i no vaig tenir nassos de tirar endavant. Però jo crec que jo li agradava, eh? Però jo tenia 13 anys, era molt jove, encara no havia començat la meva carrera amorosa. I res, molta més penya. Pues... Però és que ja tinc 51 anys, amics. Sabeu les de dècades que són, això? Ai, de Panamà, de Tailàndia. Vaig tenir un amor de Tailàndia, també. Israelí, no, però sí que m'han agradat noies d'Israel. El que passa és que no he tingut mai... mai he pogut... Bueno, allò. Ai, i una ucraniana, també, una noia d'Ucraïna. Aquesta també me la deixava. La noia d'Ucraïna. Aquesta noia tenia molta química, molta, molta. Àrabs vaig tenir una cosa molt breu, una noia, però que era impressionantment preciosa, a Eivissa. Va ser una cosa que dic, això és un regal que m'ha caigut del cel. Era el final de la nit amb una discoteca pija, i era, bueno, allò que ja engeguen les llums a les 6 del matí, i bueno, estàvem a una taula VIP, i apareix aquesta noia davant meu mirant-me, i bueno, en fi, que ens vam conèixer a última hora de la discoteca, i bueno, que es va venir cap a casa. Vam venir a casa i bueno, i ens vam liar. Passa que després, bueno, va haver-hi un malentès amb els seus cosins, i en fi, no va acabar bé això, però bueno, parem ja, perquè si no tot el programa va d'aquestes històries, i no pot ser, no pot ser. I no... He explicat un 20%. He fet fora l'Arterisa. Què ha dit l'Arterisa? Ha dit que se n'anava? Ah, sí. Bueno, va. Hòstia, l'Arterisa s'ha enfadat. Bueno, perdoneu. Més coses. Per on anàvem? Els aniversaris i aquestes coses, va. Sou 13, vaja. Un momentet que busco, ja m'he perdut, he perdut l'agenda del programa. Aquí està. Va, vinga, doncs el Dia Internacional. Has fet un mansplaining de manual. Va, això no, això, un mansplaining no és això. Un mansplaining és agafar i corregir-li a algú una cosa
a una dona una cosa com en plan jo sí que sé perquè sóc un home i tu no. No té res a veure amb parlar de les nacionalitats de les noies que has conegut. No té res a veure amb mansplaining amb el que he fet. Pot ser que hagi presumit o que hagi fardat o que hagi sigut una miqueta ranci, si vols dir-li així, no ho sé, però... L'amiga xinesa era aquella que un vell xinès li va dir què feia amb tu? No, aquesta era una altra. Aquesta sí que... Aquesta de què parlava ara només és una amiga. Bé, avui és el Dia Mundial sense alcohol, el Dia Mundial de la sang del cordó umbilical, el Dia Europeu de la distonia, el Dia Mundial de la vasectomia, que me l'hauria de fer, no, i el Dia de la taula de multiplicar. També és el Dia de la prevenció i lluita contra totes les formes de delinqüència organitzada transnacional. Levis, sí que te leo, però és que hi ha coses que no puc... que no puc fer més gran el ridícul. Bueno, tal dia com avui, la UNESCO proclama... Això no. Alguna cosa bona d'un dia com avui? Un dia com avui del 2001 sortia la Xbox al mercat. Hòstia, ara em sap greu allò de l'Art Arisa. Ara em sento malament. Bueno, va, els aniversaris dels famosos. No, no sabeu el que és un Julio Iglesias. Julio Iglesias... Julio Iglesias és una cosa... En un any fa el que... té la carrera amorosa d'una persona... posem com jo, en tota una vida. Sí, en un any Julio Iglesias supera qualsevol. Bueno, calculo jo per el tipus de món on es mouen i el tipus de gent que són. Ja són aquí, ja arriben contents i cofois d'estar aquí amb tots nosaltres. Són els famosos, rics i formosos, cada dia més viciosos com jo. Val, avui fa anys... Avui fa anys... A veure, qui felicito avui? Un momentet, amics, que us poso aquest actor al qui felicitarem avui. Ai, espera't, que no m'ha sortit bé. No he enganxat bé l'enllaç de la foto. Perdoneu-me, que no he enganxat bé l'enllaç de la foto. Ara sí. Aquí el teniu, en Johnny Lee Miller. Avui fa anys, fa 52 anys, aquest actor britànic, que és bastant bon actor. A més, va tenir la sort de sortir amb l'Angelina Jolie quan, en el moment que més guapa estava de la seva vida. Encara que això seria un comentari superficial, potser. Va començar amb Hackers, Pirates Informàtics, allà on va conèixer la Jolie. Es van casar, em sembla, eh? Després va fer Trainspotting, un pel·liculó. Després ha fet pel·lícules importants com ara, jo què sé, Melinda i Melinda, no estava malament. Alguna temporada de Dexter, la temporada 5, ell era el dolentot. Ha fet Byzantium, que és una bona pel·li també. Ha fet Ombres Tenebroses, Dark Shadows. La sèrie Elementary on fa de Sherlock Holmes modern. I, jo què sé, la sèrie The Crown. I pel·lícules com... Alice, que no sé quina és, Alice, entre moltes altres. Doncs vinga. Felicitats, Johnny Lee. I ara passem a una altra secció, perquè si no, no tenim temps ni de les notícies avui. Diu l'amor imaginari que si l'Arterisa s'ha molestat. Jo crec que sí. Jo crec que sí que... Potser sí. Pot ser que sigui... Pot ser que tingui una sensibilitat que li hagi molestat, això. Bueno, em sap greu. Va, doncs em sembla que jo crec que sí que s'ha molestat. A lo millor és molt feminista i li ha semblat una cosa horrible. Però a veure, jo només deia les nacionalitats de persones que he conegut. Amigues, històries. Um...
Més coses. Les notícies, ràpidament. Va, fem les notícies o què? Ui! Les notícies, amb mi. Bueno, avui és d'aquests dies que no sé, hi ha dies que no convé fer clips del programa. Hi ha dies que no convé fer clips. Que dius, he dit coses que dic millor que no facin clips. Perquè encara acabarem malament. Bueno. Va. Que escrigui unes memòries. Bueno, no sé, mentre tingui memòria, perquè cada vegada em falla més el cap. La Vanguardia avui diu... A veure, un momentet. A veure, una notícia d'última hora de l'Àngel Llàtzer. Diu, Àngel Llàtzer revela la seqüela que encara pateix després de patir fascitis necrotitzant, que el va tenir a punt de morir. Fascitis? Què és fascitis? Que et dona per votar Vox? Fascitis? No, no, és una malaltia seriosa, bacteriana, en un viatge a Vietnam, per la qual va arribar a acomiadar-se de la seva família pensant que el pobre s'anava a morir. Hòstia, tu. Fascitis necrotitzant sona molt malament, eh? Mai va pensar l'Àngel Llàtzer que el seu desitjat viatge al Vietnam anava a suposar que la seva vida anava a canviar per sempre. Es pensava que anava a ser l'últim viatge de la seva vida, perquè gairebé es mora per una bactèria carnívora que el va tenir durant mesos amb diverses cirurgies per treure-se-la de sobre. Fins i tot va arribar a acomiadar-se de la família, en plan, adeu amics. Fins aquí el que es donava. Però per fi, doncs, s'ha recuperat. Mira, s'ha recuperat i ara ens fa una obra en català. No és ell, que és productor o alguna cosa? Bueno, en fi, no sé si... Però vaja, que Déu-n'hi-do, no? I aleshores ha anat a la tele i ha explicat aquest tema i s'ha emocionat. Té una entrevista al Col·lapse on ho explica tot. Carambes. Una abraçada, Carl Carlton. Espero que no marxis també molestat. Illa contrasta la polarització preocupant a Espanya amb la normalització a Catalunya. Diu que a Catalunya tot és normal i, en canvi, a Espanya tot està polaritzat. Aquí tot és normalíssim. Aquest es nota que no entra al Twitter. Un bebè de cèrvol tria el seu Golden Retriever de ciutat i el resultat enterneix. Què vol dir això? Quina mena de notícia és aquesta? Ah, jo això ho he vist al TikTok. Aquestes coses són muntatges. Bueno, potser és veritat, eh? Un cèrvol que s'ha fet amic d'un Golden Retriever. Bé, doncs la Vanguardia ja no saben d'on treure les notícies. Ja agafen les notícies del TikTok. Vinga, i abandonen Twitter per falta de rigorositat. Va, vinga, seguim. Feijó espera d'Amazon que executi una profunda reforma del seu Consell. Sí, sí, però com deien ahir al Polònia, ahir o fa poc, les gaviotes no se van, no? Dos d'Anna en 15 dies, és normal? Home, si ha passat, és normal. Quan alguna cosa no passa, és que no és normal. Màlaga ho ha demostrat, la prevenció minimitza els danys i drames d'una d'Anna. Home, sí. Sí, sí. A Màlaga ja estaven avisats i realment han pogut fer les coses millor, sí. Però, clar, no ha caigut tampoc el mateix, em sembla, eh? Ni tampoc geogràficament el terreny estava igual, ni... Bueno, en fi, jo crec que hi ha diverses coses que també influeixen, però... Almenys 10 persones moren en un incendi en una residència de iaios a Saragossa. Hòstia, pobra gent, no? Trump és fidel a si mateix. Els missatges que emet el líder republicà és que venen a acabar el treball que va deixar mig fer l'altra vegada quan va ser president. I va dir que acabaria amb els seus enemics i va citar entre ells a demòcrates, jutges, fiscals i periodistes. Eh,
El candidat per dirigir el Departament de Justícia serà Matt Gaetz, un agitador que va negar el triomf de Joe Biden, va dir que havia fet trampa, pretén abolir l'FBI, va ser investigat per tenir sexe amb una menor i, si és escollit pel càrrec, serà el primer que arriba sense haver exercit mai com a jutge o fiscal. Això sí, és un fan impressionant de Trump i en les seves mans estarà lliurar el líder republicà dels processos penals que té pendents, la mare que els va parir. Jaume, quan val ser subscriptor de La Vanguardia? Diu en Levis. Només val 3 euros o menys al mes. Durant alguna època fins i tot valia 1 euro. O sigui, fan promocions, estan tan desesperats perquè algú se subscrigui o algú pagui alguna cosa, que la gent llegeix tot de gorra o no paga res pels diaris. Avui dia els diaris estan... 3 euros em sembla que és massa, eh? Jo crec que pago 2 euros al mes per La Vanguardia. 2. I alguna vegada, alguna època, he pagat 1 euro. I et fan promocions molt, molt burres, molt barates. Els del diari Ara també estic subscrit, per cert. Però pago una subscripció més light, una subscripció light. Crec que el diari Ara pago 3 euros. I el diari Ara no el miro tant, perquè no permet... És una subscripció com que no em deixa el 100% de les coses. Una subscripció com light. Per exemple, el diari Ara ens diu: gairebé la meitat de les víctimes mortals per la Dana al País Valencià tenen més de 70 anys. Tenien més de 70 anys. 10 morts i un ferit crític a l'incendi d'una residència de gent gran a Saragossa. Meloni aspira a ser la connexió entre Trump i la Unió Europea. Vaja, doncs vaja connexió. Trump nomena a Robert F. Kennedy, un antivacunes, secretari de Salut. Errejón assegura que la denúncia per agressió sexual contra ell és falsa. Ha trigat en dir alguna cosa, El secretari de Defensa de Trump serà Pete Hegseth, un presentador del programa de referència del futur president, bla, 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 que mai ha tingut mai càrrecs en l'exèrcit, però va ser veterà a les Forces Armades. Té la teoria de que les dones no poden entrar en combat. No ens fan ni més efectius ni letals. Ens debiliten, diu. I critica els actuals mandos de l'exèrcit nord-americà, dient que no es detendran fins que les lesbianes trans negres ho controlin tot. Hòstia, que fi de mala mare. Les lesbianes trans negres. Com anem de temps? Les 9:51. El segrest d'un gos és la notícia de la setmana. A on? A on? Avui se suposa que el Mazón compareixia davant de les Corts a rendir comptes de tot el que ha passat. No sé si ho ha fet ja o no, però em sembla que... Aquí diu que començarà d'aquí una hora i mitja, la compareixença. Més coses... Uf, no sé, vaig mirant les tendències del Twitter mentre em vaig preparant les sabates, val? Són les 9:52 minuts. Perquè al Blue Sky les tendències no hi han tendències. A veure... No veig tendències, no. No sé entendre les tendències, no. El Blue Sky no té tendències. És més divertit el Twitter. Serà tòxic, però és més divertit, oi? És el que té, és el que té el Twitter, que és tòxic i encara que sigui en mans de l'Elon Musk, pues és divertit. Gran Hermano Gala 11 és la tendència número 1. Blue Sky, tendència número 2, perquè la gent se'n va al Blue Sky. Però també se'n van al Threads, no? Sabeu qui se n'ha anat al Threads? Aquesta aplicació que és com Twitter però d'Instagram. El Stephen King, que tot i que tenia el Twitter Premium gratis, que li paga l'Elon Musk, ha abandonat el Twitter i ha dit: mira, me'n vaig al Threads. Ha dit que ja no aguanta més, que el Twitter és una merda ja. O sigui, ja és La Vanguardia, el The Guardian, i ara Stephen King, tu. Això ja és l'estocada final a l'Elon Musk.
i així em poso la sabateta. Jo crec que ja va ser hora de treure'm aquest vestit, perquè no aniré així a treballar avui. Ah, sí, sí, amics. Bueno, aquesta camisa igual me la deixo, sí. Per què no? Vinga. Anirem així. Perfecte. Que sexy. Ai, que sí? Estic bé o no? Pues no sé. La Vanguardia, Half-Life, Vilafranca de l'Ebro, Horizonte, Gran Hermano 14, són les tendències de Twitter. Tinc alguna cosa guardada per comentar? Em sembla que sí. Esteu bé? Que fa rato que no dieu res. Hi ha una pel·lícula que la vull anar a veure. Aquesta pel·li es diu Anora. I tinc ganes de veure-la. Aquesta pel·li es diu Anora. La vull anar a veure, però no la fan a quasi enlloc. A veure si la trobo. Ja us explicaré de què va. Ai, al final no vam fer el Cinejau. A veure si aquesta... He pensat que fer el Cinejau... perquè sigui possible fer-lo i no me'l salti cada setmana, la faré a la tarda d'avui, després de dinar. O sigui, potser a les 5-6 de la tarda, val? No, Anora, a mi també em semblava que fos una cosa així d'after. Semblava també l'after 10. Però no és com... no és el que sembla. El pòster sembla una d'aquestes coses de Netflix, però es veu que és una bona pel·li i que la noia ho fa molt bé. La substància també l'he vista. Aquest vídeo de Twitter m'ha fet molta gràcia. A veure si us rieu amb mi. Atenció, amics. Bueno, és de TikTok. Una persona que s'ha adonat d'una cosa important. De l'Elon Musk, com veieu. És important, és important. Oi que sí? Fa gràcia, no? Doncs ja està, així dissenya els cotxes Elon Musk. Bueno, és una gràcia que m'ha fet. A veure, no sé, a mi em va fer gràcia, què voleu que us digui? Un momentet, posem la pausa de la música. A veure què diu en Feijó, a veure què diu. Valencia. Ha estado desde el principio. A veure què diu, què diu, tornem. Y el panorama que se está viviendo en Valencia. Ha estado desde el principio. Ha dado la cara desde el primer instante. Sigue dando la cara, lo hemos visto ahora en Torrent, y es el único que ha hecho autocrítica. El señor Mazón asume la autocrítica y ha pedido comparecer. Es el primer político español que va a comparecer para explicar en las Corts Valencianas qué es lo que ha pasado. ¿Pero qué, Tomás? Ha hecho autocrítica de aquella manera. Es fuma. Y continúa con la... Uy, el Ferreras, encara es pitjor que en Feijó. Prefereixo el Feijó mil vegades que el Ferreras. Ai, Déu meu. Bueno, doncs endavant la vida. Aquí tornem a tenir un vídeo de l'Iker Jiménez que diu que van a per ell, que van a per ell, que van a per ell, totalment. Pues resulta que tío más aburrido soy, y no lo sabía. Porque yo me dedicaba a lo mío, ¿me comprenden? A mi propósito. Mi propósito. Otras cosas, intentar aprender con todos. Del campo gran, ¿no? Si a mí, que soy un don nadie, si a mí, que tengo una vida aburrida, si a mí, que a pesar de ser famoso, no me gustan las fiestas, las movidas... donde se cuece todo, y ya lo estamos viendo cómo se cuece, ¿qué no pasará con otros personajes? Hostia. Esto les hablaré la semana que viene, porque me da la impresión de que hay mucha gente, francamente... A veure, món imaginari, on està la notícia del gos? Que no la trobo. Gos segrestat, on està això del gos?
I que no posen el pessebre a Barcelona. Ah, bueno, és veritat que han posat una estrella, però tampoc ho veig tan malament. Segueix sent una cosa, un motiu cristià, no? La gent que es queixen de tot. Es queixen de que a l'Ajuntament de Barcelona han posat aquesta estrella en lloc d'un pessebre. A mi m'agrada més, a mi m'agrada el pessebre. Sempre m'agrada buscar les figuretes i tal. Però tampoc ho veig una cosa tan pagana, això, vull dir... Per què? A mi no em sembla que això sigui lleig, és maco. El que passa és que potser és massa de disseny, massa rotllo disseny. Aquí hi ha els conservadors de sempre queixant-se que el pessebre és ofensiu per la gent. I aquí un altre diu, atenció, context, la gent criticant sense llegir la notícia sencera. Sí, hi haurà pessebre, però estarà al pati de l'Ajuntament i el muntarà l'Associació de Pessebristes de Barcelona. O sigui, que ni tan sols és veritat que no hi hagi un pessebre, estarà dintre del pati de l'Ajuntament i es podrà entrar a mirar-lo. O sigui, que qui vulgui el pessebre el tindrà. I hi ha un altre que diu que si el 6 de gener naixerà Superman i fa una comparativa amb aquesta estrella amb la nau espacial de la pel·li Superman del Christopher Reeve. Que és veritat que m'havia recordat inconscientment, jo pensava, aquesta estrella em recorda alguna cosa, i efectivament, és l'estrella en què viatja Superman. A mi m'agrada l'estrella aquesta, que vols que et digui? A més, que és el que diu, ja el pessebre està dins de l'Ajuntament. Aquesta estrella em sembla passable, però no entenc per què hem de treure el pessebre. No l'han tret, està dintre de l'Ajuntament. L'han posat dins el pati de l'Ajuntament. Si voleu veure el pessebre, passeu a dins. I segurament serà més maco que el que estaria fora, perquè a fora sempre hi ha el risc de que algun bufalloques el trenqui. I segurament allà dintre, amb seguretat i tal, constant, no hi haurà ningú que trenqui res. Jo estic a favor. I això que no sóc d'allò, d'en Collboni, eh? Però bé, hòstia, a les 10 del matí me'n vaig, amics, que són les 10 del matí, amics, que jo me n'he d'anar, que hauria d'estar baix ja. A veure, us faig la avui us faig el tiki-taki, va, el tiki-taki, va, perquè no es digui que no li fem mai rides. Tiki-taki 68. Vale, adeu, no puc ni saludar-lo, el tiki-taki. Digueu-li hola de part meva, jo me'n vaig. Ciao!